Quan un partit de futbol acaba 0-0, el més normal és pensar que l'avorriment ha estat la tònica de l'encontre. No ha estat el cas en el derbi que han disputat aquest diumenge al migdia la Unió Esportiva Figueres i el Palamós, autèntic espectacle futbolístic on no s'han trobat a faltar massa els gols. El Figueres ha apostat per una defensa de 3 homes, fet que ha aprofitat el conjunt d'Edu Vilchez per alimentar els seus homes més elèctrics, Guitart, Almendros i Revert, que al primer quart d'hora han pogut avançar els palamosins en més d'una ocasió. La Unió no s'ha deixat impressionar i Moñino i Pedro han avisat en un parell d'ocasions fregant el quart d'hora també. Tot i així, el visitant Revert ha estavellat una pilota al pal al minut 18 i Guitart no ha sabut aprofitar el rebuig amb tot a favor. Després de l'ensurt, els figuerencs han reaccionat de la mà de Pol Compte i sobretot de Teixi, que ha disposat de 2 ocasions on normalment acaba foradant la xarxa visitant. Després d'un dur intens primer assalt, el Figueres s'ha fet amb el timó del partit. Amb una mica més d'encert en la definició, els d'Arnau Sala i Xavier Ponsí s'haurien emportat sense massa problemes els 3 punts, però unes vegades errors de definició i d'altres encerts del meta del Palamós Baiona han frustrat una victòria que resisteix des de fa 3 encontres. Pol Compte n'ha tingut la més clara, tot sol davant de Baiona, però el seu xut ha impactat el cos del porter visitant. Almendros, tot aprofitant un refús d'Orenya, ha posat l'ai al cor als unionistes, però el més difícil era fallar, i ha succeït. Els darrers minuts han estat de bogeria. Teixi, amb tot a punt per afusellar a Baiona, enviava la pilota als núvols al minut 69. 2 minuts després, una rematada imponent de Ricard Ferrer ha sortit fregant el travesser. Amb els 2 equips ja fatigats, Sile ha tingut en temps de descompte l'oportunitat de ser l'heroi del derbi, però avui la pilota, com es diu freqüentment, no volia entrar. A la classificació no va a la badar. En el grup 1 de la primera catalana tot està molt ajustat. La Unió torna a ser líder de la classificació, però tot i així el segueix el Palamós i el Mollet a només un sol punt.